Els escocesos ja han guanyat. Passi el que passi demà, és evident que tenen el futur del seu país a les seves mans. Estem observant una campanya admirable. Hem vist arguments del sí i arguments del no, escoltar-se mútuament, amb molt respecte, amb molta intel·ligència, amb molta intensitat. També hem vist que els voluntaris del sí estan treballant intensíssimament